No me diguin les atrocis, jo estic... Llorenç Santamaria reconeix que està molt nerviós aquests dies. Divendres, assegura, farà el seu darrer concert a Palma. Per comiat, doncs per això, perquè encara estic bé, estic en forma, més o menys, i collons, i m'ho vull despedir en forma. Vull que la gent que estigui allà a l'auditori em digui ah, no, està bé aquest tio, encara, saps? Encara s'aguanta. A l'auditorium repassarà bona part del seu repertori. El públic podrà escoltar molts dels seus grans èxits inclosos en el seu darrer disc, Para que no me olvides, un títol que ha marcat la seva llarga trajectòria com a cantant. Para que no me olvides y esté presente en todos tus sueños. Avui el periodista Miquel Soler li ha entregat precisament el disc d'or d'aquesta cançó que va rebre el 1977. El disco d'or no lo tiene, lo tenía yo, y ahora lo tiene... Però tot i la repercussió de temes com aquest, Santamaria es queda amb una altra cançó. El que passa és que sempre hi ha cançons en el repertori que te... potser t'emocionen més, te toquen més la fibra, no? Com Coses d'escamp, d'Antoni Mordà. Una cançó que sempre que la cant, sempre ploc i no puc fer res més perquè m'emociona. Té clar que continuarà fent música, però deixant de banda els escenaris. Solo por ese amor quiero verte otra vez. Una persona creativa, el que passa que no, per exemple, no soc com el Tomeu Penya, que fa cançons cada dia fa cançons, ja m'ho agradaria, no? Però bueno, no, jo soc creatiu i tenc algunes coses a punt de gravar, si vull. El que passa és que no tenc pressa.